Benvinguts a Busca'm al bosc. Avui us mostro la malva. La malva és una planta herbàcia, un xic llenyosa a la base, que tot just ara surt a la primavera. Us parlo de la malva per les seves propietats calmants. Mireu, habitualment, prop de les ortigues, trobem la malva. Sabíeu que el suc de la malva, agafar una fulla i fregar-nos-la quan ens ortiguem o quan ens pica un bitxo, ens ajuda molt a calmar? També té propietats per les afeccions de queixals. Podem agafar malva i aplicar-nos-la quan una dent ens fa mal. També les infusions de les flors seques ens ajuden amb afeccions de les vies respiratòries. És a dir, és una planta completa, perquè jo també agafo les fulles verdes i tendres per ficar-me-les als meus sucs verds. És comestible, no com a verdura, perquè no té gaire valor, però sí per la quantitat de minerals i de mucílags que té. Igual que el plantatge, que també us he parlat en vídeos anteriors, ens ofereix aquests avantatges pel nostre tracte digestiu. Se li diu també herba formatgera. Ara no us ho puc mostrar perquè no hi ha el fruit, perquè el petit fruit que surt de la flor té forma com de formatget, rodó. I jo quan era petita me'ls menjava. Com veieu, hi ha un munt de plantes ruderals que estan al nostre entorn, molt a prop de nosaltres, que tenen un munt de propietats que podem aprofitar. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc.